En els darrers anys, un de cada quatre treballadors dels concessionaris de cotxes de Mallorca ha perdut la feina. El sector s'ha vist obligat a reestructurar-se per una caiguda de vendes superior al 30% i per enguany no s'espera una recuperació. Ha baixat la persiana fa un mes i ara concentra la seva activitat al concessionari d'Inca. No ha estat l'única empresa a seguir aquesta estratègia. La manca de vendes ha obligat el sector de l'automoció a reestructurar-se en els darrers anys i això s'ha traduït en acomiadaments. Han estat en comptagotes i sense fer renou, però en total, segons la patronal, s'ha perdut uns 500 llocs de feina, el que suposa un 20%. La majoria s'han produït en els tallers i és que cada vegada més els conductors prefereixen fer les reparacions amb mecànics no oficials amb preus més ajustats. Nosaltres creiem que hi ha hagut molt oportunisme per part de segons quins empresaris, no de tots. El veure és que el sector està complicat, s'han venut molt menys cotxes i el problema d'aquestes cases, d'aquests concessionaris, que dependeixen de multinacionals, han de fer feina també en el que li diu la multinacional. A les Balears s'ha passat de vendre 50.000 cotxes el 2007 a poc més de la meitat, 26.500 l'any passat. El pitjor any, però, va ser el 2009 i es tem que enguany, ja sense les ajudes del Pla Renove, es torni a aquelles xifres. I és que de gener a març s'han venut tan sols 5.000 cotxes, una quantitat que abans de la crisi s'aconseguia en un sol mes. A final de l'any sigui un any semblant a el que va ser el total de l'any passat. Això són les previsions que m'havien marcat a principi d'any i la veritat és que de cada vegada veiem bastant més complicat que es puguin complir perquè la diferència del primer semestre és superior al que havíem previst. L'aixeta del finançament, asseguren des dels concessionaris, s'ha tornat a obrir, però tan sols per als petits clients, no per a les empreses de lloguer. Amb tot, els cotxes amb millor sortida són els que tenen pocs extres, és a dir, els més econòmics.